Doncs donem la benvinguda a aquest acte que organitzem Internacionalista. Al final, avui el celebrem el dia 19 de juliol, i de tot és l'aniversari del nostre company, Dani. Però també és avui l'aniversari d'una data important que va ser el 19 de juliol del 1936, en què es va iniciar, diguem-ne, la revolució. És una data important que no hem d'oblidar, perquè aquell dia avis, besavis van aturar l'aixecament feixista i no només això, sinó que van iniciar una transformació revolucionària de l'economia i de la vida del país. Per tant, van demostrar que una revolució és possible i necessària. Llavors, aquesta memòria es va poder enterrar en el pacte de transició, però aquest record ha de seguir ben present mentre els nostres morts segueixin a la vorera de les carreteres o en fosses anònimes, mentre els responsables segueixen impunes els crims de la dictadura. Per commemorar aquesta lluita, els dissabtes es farà un acte al Forar de la Pedrera en què es posaran dues plaques, recordant els companys de l'esquerra revolucionària i el FAPUM, els militants de la Quarta Internacional que van morir en tot aquest procés. Us invitem a totes i a tots a participar. És a les 11 del matí, com he dit abans, al Forar de la Pedrera. Això és una mica d'història, però el present no, diguem-ne que la perspectiva segueix sent bastant dura. I el futur. Avui, igual que passava en els anys 30, en el moment de la Gran Depressió, el capitalisme ens enfonsa en una greu crisi que és econòmica, però a la vegada aquest gran capital, per seguir mantenint els seus nivells de benefici, no només estan enfonsant l'economia, sinó que estan destruint el medi ambient. I per tant, diguem-ne que és el que regula tot el planeta. Per tant, ara, la classe treballadora, els més desfavorits, no només ens hem d'enfrontar a una crisi econòmica important, sinó a les conseqüències que té aquest medi ambient. Desforestació, canvi climàtic, sequeres, etc. Per tant, a més, hem anat veient amb el temps que l'intent de la reforma del capitalisme, que moltes vegades se'ns ha dit allò més amable, no és possible. Igual que en la gran crisi dels anys 30, tenim també els tambors de guerra que ressonen de l'extrema dreta, que anem veient per tota Europa i ara també aquí a Espanya. Per això cal seguir el camí que van iniciar els nostres avis, besavis, que van començar fa 75 anys, perquè és necessària una societat socialista sense explotació, sense opressions. Després d'aquesta petita presentació de l'acte, donem pas a la primera cançó que ens ofereix el Quique. Sí, bueno, pues uno no deja de sorprenderse, ¿no? Esa es la palabra de este país, ¿no? Con este país que no sé si es sorpresa o es que uno ya, yo creo que me voy a hacer creyente de cómo se murió Franco hace 80 años, hace 40 y pico años, y parece que se ha resucitado, ¿no? Pero bueno, tampoco es sorprendente porque yo tampoco creí mucho en el tema de la transición, transformar la transición, pero yo es que no la suelo nombrar, porque creo que eso es una falsedad. Y bueno, aquí no se ha podido desarrollar nunca el tema de la ley de la memoria histórica, de la gente del bando republicano que están todavía por miles, decenas de miles por las cunetas, que no fueron ni enterrados, para mí fueron lapidados, fueron matados, fueron muertos y luego prácticamente lapidados en las cunetas. Esta canción que voy a tocar se llama Preludio a una guerra y está dedicada a uno de nuestros insignes de la cultura, a García Lorca.
quien tuviera nada a no tener ni esta guerra que amorta en las cunetas media España desangrada, media España desangrada. La noche vencida y quieta de plomo y fuego encarnado para matar a un poeta, una aurora ensangrentada. Quien tuviera nada más a no tener ni esta guerra que amorta las cunetas media España desangrada, media España desangrada. Lorca, García Lorca, ella siente vergüenza. Lorca, García Lorca, el odio que alimenta. No se arriba los dos con luna llena, me puse a llorar y tú reías. Tu crecer era un dios, las quejas mías, momentos de palomas en cadena. Hacia abajo los dos, cristal de pena, llorabas tú con otras lejanías. Mi dolor era un grupo de agonías, sobre tu débil corazón de arena. La aurora nos subió sobre la cama, las bocas puestas sobre el chorro helado, en una sangre sin fin que se derrama. Y el sol entró por el balcón cerrado, y el coral de la vida abrió su rama sobre mi corazón amortajado. Hola, merci Quique per acompanyar-nos i merci a totes per estar aquí. Estic amb el mòbil perquè tinc la libreta aquí, no estic mirant el vídeo. Bé, abans de donar pas a les companyes, jo volia aprofitar aquest espai per fer d'altaveu de dues convocatòries que teníem avui i que ens interpel·len directament a totes les veïnes de l'Hospitalet. La primera era aquest matí, era la convocatòria per desallotjament del Centre Social Ocupat Naval 3 a l'antiga fàbrica Albert Germanis, que és un espai autogestionat i de fet és patrimoni de totes les veïnes de l'Hospitalet. Aquest espai anava a ser desallotjat aquest matí pel propi Ajuntament de l'Hospitalet, és a dir, pel PSC, que té un projecte per convertir-lo en una escola privada de formació per la Renfe. Per sort, la convocatòria s'ha fet, però s'ha suspès per ara el desallotjament, així que hem de seguir atentes per properes convocatòries. Bé, la segona convocatòria està sent ara mateix, no podem estar allà, a plaça Sant Jaume, a Barcelona, i ens arriba de l'espai del grup autoorganitzat de dones de la diàspora colombiana. És una convocatòria que es fa per denunciar les violències masclistes
i els 47 feminicidis que a dia d'ara, del que va de 2023, s'han comès ja a l'estat espanyol. 47, Déu-n'hi-do. Es fa la convocatòria després de l'assassinat de la Franci Martínez, una companya d'Hospitalet, una dona de classe treballadora, migrada, racialitzada, assassinada pel seu company fa un mes, sí, demà fa un mes, de fet. Aquesta companya estava sotmesa no només a la violència masclista, sinó a la violència racista d'unes institucions que condemnen a les dones de classe treballadora migrades a la més absoluta misèria. I jo volia parlar-vos d'aquestes dues convocatòries perquè són exemples de lluita, de lluites de les que nosaltres en formem part, perquè nosaltres creiem que és imprescindible estar al carrer, mobilitzades, per enfrontar totes les seves polítiques masclistes, racistes i de misèria. Perquè si nosaltres anem a les institucions, no és perquè creiem que les institucions canvien les coses, no, és perquè sabem que les coses es canvien amb organització i lluita, però també volem utilitzar aquestes institucions com un altaveu i com una eina per construir en el més ampli sentit de la paraula, una organització conjuntament amb moviments populars i de classe que estigui en contra o que vulguin acabar amb tota mena d'explotació i d'opressió. En aquest sentit, esteu aquí convidades a aquest acte i estem el proper diumenge a les eleccions estatals. Bé, ara sí, us presento al Dani Guevara, que és un lluitador, és que no podria ser millor. Ell és lluitador antifeixista, molt reconegut i estimat aquí a Hospitalet i company també de lluita internacionalista cada vegada més. Doncs Dani, cap pressió, no, és broma, Lo d'estimat no és broma. I és el seu grup, Dani, et cedo la palabra. Bona tarda, moltíssimes gràcies a totes per ser aquí. També moltíssimes gràcies als companyes de la lluita internacionalista per convidar-me a parlar en aquest espai. I bueno, també és un dia especial, també no? Com ha dit l'Anna, avui és el meu aniversari. Només és el dia que va començar la revolució el 36, sinó també el dia que vaig néixer. I avui ja he tingut un gran regal. Com ha explicat la companya Cris, se m'escolta? Sí. Perdreu, com ha dit la companya Cris, doncs avui jo he tingut un regal i ha sigut que s'ha aconseguit aturar el desnonament del CSO Nevat, un espai de lluites, un espai obert, ampli, acollidor, que dona veu, dona força i dona capacitat també d'organització a totes les lluites que fan possible aquest món nou que busquem, no? Llavors, vull posar també en valor tota la feina que han fet les companyes del Navat, que continua sent amenaçat per aquest sistema que vol que no hi hagi alternatives, que no hi hagi cap espai on es puguem organitzar, on podem construir aquest poder popular. I bueno, han donat espai a moltíssimes entitats del sector de la defensa de l'habitatge, de la construcció d'una contracultura, d'un oci alternatiu, i està sent ara mateix referent i cau quasi espai segur per moltíssima gent en aquesta ciutat. Llavors també cal posar en valor i cal no només defensar el Nevat, sinó tots els altres espais, uns in memoriam que ja no són, però també els tenim perquè són referents, sense ells no ho seríem, però també els espais que estan per construir, que seran també les arrels del que vingui, del nostre futur. Llavors, ens hem d'emplaçar a seguir construint aquests espais, a seguir reforçant les alternatives que sorgeixen arreu del territori. Així ho fem i així ho hem de seguir fent, perquè són una base molt important contra la gran amenaça que ara mateix estem patint, que és una expressió més, això ha de quedar molt clar, el feixisme que ara patim, aquest núvol fosc que s'aproxima sobre nosaltres, no és una cosa desenganxada, despegada del capitalisme, sinó que és una de les seves expressions. I per tant, mai hem de separar aquestes dues coses. Quan el capitalisme no aconsegueix les coses per les bones, entre cometes, ho fa amb la pitjor de les seves formes, amb totes les urpes, les seves dents, i està aquí, ho tenim present, i és una gran amenaça. Per tant, hem de començar a fer front a aquest feixisme, hem de començar
a veure que no només és un perill local perquè és una amenaça global, però el tenim aquí, a l'Hospitalet hi tenim 3 regidors de Vox que escamparan el seu odi, que ens intentaran reprimir a moltes, que esperem que no, però intentaran treure'ns la nostra llibertat, treure les nostres idees, de perseguir-nos dia a dia, i hem de fer un esforç per organitzar-nos, per seguir lluitant contra elles i també per protegir-nos, és a dir, aquesta amenaça segura, de poc ens veurem segurament a més d'una companya que se li imputi alguna falsa atac, amenaça, delicte d'odi, i hem d'estar preparades, hem de tenir eines antirepressives que ens permetin fer-los front, hem de tenir eines culturals que ens permetin fer una lluita contra la seva cultura de l'odi, i això, hem de plantar cara, no, en definitiva. I paral·lelament, però molt enganxat, per poder fer front a aquest feixisme, que és una expressió, com deia, del capitalisme, hem de seguir construint el front de lluites, el front polític, que permeti ser el subjecte, recollir el subjecte de la classe treballadora, que ens permeti organitzar-nos, que ens permeti expressar-nos. Ara mateix tenim unes eleccions a la tornada ja d'aquest cap de setmana mateix, hi ha la candidatura de les companyes de la CUP, que jo crec que és el germen, la font, l'espurna del front que està per construir, que ha de ser molt més ampli i que ha d'estar marcat per la solidaritat, la humilitat, la generositat, una capacitat de treballar juntes, plegades, construint, evitant aquests sectarismes, aquests individualismes, aquestes formes que en el fons ens expressa, ens imposa també el capitalisme i que amb elles serà impossible construir. Per tant, ens emplacem a seguir lluitant, a construir una alternativa anticapitalista, feminista, antifeixista, des de l'Hospitalet, però a Catalunya, a l'estat espanyol i a la resta del món. Moltíssimes gràcies. A veure, lluita internacionalista ja diu el seu nom, també som internacionalistes. Això vol dir que encara que som un grup petit, recolzem totes aquelles lluites que la classe treballadora porta a terme a lo largo y ancho del planeta. Això vol dir que en aquest moment, moltes vegades a Sud-amèrica ens estem trobant en cops d'estat en què la gent surt al carrer per fer-hi front, com ha sigut el cas del Perú, o també en el país veí, França, en el què la gent ha sortit al carrer a manifestar-se i a lluitar quan s'ha pogut aplicar una reforma laboral. Ens trobem, o a l'Iran, quan va haver-hi la mort de la companya, que el nom em costa molt dir, tothom ja la coneix, i per tant s'ha encapçalat la lluita i la revolta popular contra el règim dels Ayatollah. I també, des d'un principi, vam denunciar la invasió d'Ucraïna per part de Rússia i hem defensat el poble ucraïnès. Per aconseguir-ho, diguem-ne, ja estem organitzant el quart comboi en aquest moment i que sortirà el 6 d'agost. Que estiguem, nosaltres el que estem és al costat del poble ucraïnès i hem de diferenciar, per tant, el recolzament al govern de Zelensky. Nosaltres no estem en cap moment recolzant les posicions neoliberals del govern de Zelensky, ni tampoc estem amb tots aquells països que diuen defensar el poble ucraïnès, però en el fons el que estan defensant són els interessos de l'OTAN i dels imperialismes europeus. Com estava dient, la nostra tasca més propera és organitzar aquest quart comboi, que sortirà el dia 6 d'agost i en el qual el que es farà serà lliurament de sindicats d'aquí a sindicats d'Ucraïna. I es realitzarà en el sindicat de docents de Mirolai, els miners i metal·lúrgics de Kriveriki, etc. A la meva mare o al final? Són difícils. Són difícils, ho sento molt, però són difícils de dir. I d'això, el vídeo el posem ara o es posen? Seguim? Vale.
Doncs llavors, si el posem després, donem pas a l'Ester. L'Ester és la nostra companya que a més va a les llistes de la CUP per Barcelona, a la vuitena, i que, per tant, també ens posarà una miqueta al marc en el que es donen aquestes eleccions i quin és, doncs, per tant, el moment entre les diferents forces polítiques que hi ha en el nostre panorama. Merci a tots per estar aquí. Se sent bé, no? Igual. Se sent? No sé. Pugem una mica, que m'ensenya d'aquí com ho fa. No, el Guille diu que no. Vale. El Pedro fa senyes. Hola, hola, hola. No, el Pedro diu que no. Bueno. Sí. Sí. Ara ens hem passat. Bueno, igual no convenia que el posessin tan fort per escoltar-me a mi. Bueno, com han dit, tant la Cris com el Dani, realment volem que la candidatura de la CUP per la ruptura sigui una eina de lluita. Pensem que totes les coses tenen que estar encarades cap a aconseguir que realment potenciem la mobilització i potenciem l'única eina que tenim, la realitat, que és el carrer. Llavors, volem que la CUP també sigui una eina per això. Això, bueno, hem anat tirant-ho durant tota la legislatura anterior. No ha estat fàcil. Costa molt assumir el tema de la classe obrera, del que són els sectors de treballadors directament. I la tendència és més cap a tot el que sigui popular, genèric, social, sense posar-li el nom, que la principal força que respondrà o no respondrà a tot això són els i les treballadores. Això costa. Però tot i així pensem que és important destacar que la CUP per la ruptura en aquesta passada legislatura ha fet coses que cap altra candidatura ha fet. I llavors, així com diem les dificultats, també volem reivindicar el que sí s'ha fet. Vam aconseguir que com a mínim tard i parcialment, però es prengués tot el tema de la lluita contra les patents de les vacunes Covid o, per exemple, contra els estats d'alarma, que no eren més que la militarització i la repressió amb la llei Mordassa Saco per resoldre, se suposa, els bitxos que corrien pel mal. Ho dic perquè era molt grotesc, però allà teníem a tots els generals amb el vistiplau de totes les forces polítiques. Només vam aconseguir-ho amb una vegada, però el vot en contra de la CUP. I ens semblava que era molt important en aquest moment que hi hagués com a mínim una veu que digués que allò era una estafa. En lloc de prendre-la com una crisi sanitària era absolutament el contrari, era una persecució de la gent pel carrer. D'una manera molt més coherent, perquè no va ser ni tard ni amb tants retallades, va ser la defensa de la lluita contra la reforma laboral. Totes les pressions, ja ho sabem, de totes les forces, al final era, és la menys mala. I al final, amb el vot equivocat del PP, la van tirar endavant. Però hi va haver-hi intervencions molt clares i consistents en contra de la reforma laboral, igual que contra la suposada reforma de la llei Mordassa, que al final ho deixava tot igual perquè cedia totes les pressions dels sindicats policials. El mateix va passar amb la llei de la prostitució, que òbviament les companyes del partit van donar una posició absolutament contrària perquè era absolutament punitivista i sense resoldre res de res, igual que les modificacions a la llei del només sí és sí, o el suport a la llei trans
malgrat tots els dèficits que tenim. De la mateixa manera, la CUPR va estar amb tot el que va ser la denúncia dels assassinats de Melilla, exigint la dimissió del Marlaska d'una manera consistent i reiterada. Igual que contra la repressió, acompanyant companys nostres a Saragossa per donar suport als 12 de Saragossa que havien sigut encausats per enfrontar-se a Vox. Aquest paper l'han seguit amb tot el tema de la repressió contra els independentistes, en la persecució i espionatge del cas Pegasus, i ho han fet d'una manera consistent i molt coherent. Igual que amb la comissió Kirchner contra el PP, diguem-ne, perquè és tot el tema dels papers de Bárcenas. Amb això també s'ha participat. Igual que no s'ha caigut amb la tentació d'intentar donar per bon la reforma del Codi Penal a canvi dels indults, perquè en realitat la reforma del Codi Penal era una forma de criminalitzar moviments sindicals, moviments socials i moviments de tota mena, aportant-ho al que el capitalisme necessita en aquesta època, que era encara endurir més tota la repressió. Va ser l'únic grup, es van quedar sols fent-ho, que va posar-se al costat del moviment pensionista i va enfrontar els pactes de Toledo i les dues reformes de pensions. Pensem que tot això és molt important i encara més el que vam aconseguir, que va ser baixar a Càdiz en plena vaga del metall per posar-nos a la disposició dels treballadors del metall que estaven en una situació de precarietat brutal. Portar-ho al Madrid, al Congreso, enfrontar la Yolanda Díaz com a ministra de Treball i presentar un projecte de llei. Llavors, a veure, no és fàcil, no. Aquest acte és prova de que no és fàcil, hi ha dificultats, hi ha moltes discussions que són farragoses i complicades, però no hi ha que minimitzar cap de les coses que han fet i que nosaltres esperem que segueixin fent. Aquesta feinada no hagués estat possible sense que tots els militants de lluita internacionalista del primer a últim han estat participant dels moviments amb els quals pressionàvem els diputats perquè es prenguessin determinades posicions, elaborant discurs, perquè alhora era acompanyar aquesta proposta amb el raonament, diguem-ne, per defensar-ho amb una boca de llop que és el Congreso de los Diputados, perquè tampoc és fàcil. I sense això no haguéssim aconseguit que per diverses lluites hagi estat un referent de CUP per la ruptura i pensem que això és el que s'ha d'aprofundir. El tema és que això no és l'únic. En aquest moment no estem afrontant només unes eleccions qualsevol, sinó una situació del capitalisme que ha canviat. Hem tancat un cicle que va començar amb les revolucions del nord d'Àfrica i el Mitjà Orient, que era la resposta desesperada dels moviments obrers i populars contra el que van ser les retallades del 2008-2009, que van ser aquelles revoltes que van tombar règims que portaven desenes d'anys mantenint-se en el poder i empobrint. Empobrint els seus pobles. No sé, si podem més lluny, perquè no sé si el Pedro em dirà que s'escolta. Aquelles revolucions que van començar llavors, que poder van tenir el més tràgic final a Síria, van tenir les seves repercussions, estan íntimament lligades a les vagues generals gregues en contra dels plans d'austeritat
i estan íntimament lligades al que és el naixement del 15M i després a tot l'ascens del moviment independentista. És tota una situació que s'obre, que és la resposta dels treballadors i els pobles a aquesta agressió que va ser el 2008-2009. Això ha durat uns anys, ha tingut expressions polítiques, aquestes expressions polítiques tenen nom, era a Syriza, a Grècia, eren diferents moviments alternatius a Tunis, eren l'ala esquerra del laborisme anglès amb el Corbyn, era el Sanders que apareixia exigint-se socialdemòcrata i posant tots els pèls de punta a tota la gent bien dels Estats Units perquè el trobaven un radical absolut, això dins del Partit Demòcrata, perquè no va sortir d'allà. Totes aquestes expressions, aquí van ser els Podemos, i a nivell nacional va ser Esquerra. Tot això s'ha acabat. El Corbyn està expulsat del Partit Laborista, el Sanders ha desaparecido en la tiniebla més profunda, el Tsipras acaba de dimitir després del desastre de les eleccions i el que s'han anat enfortint han sigut les dretes. I sí, tenim que mirar aquí, el 28M és com la puntilla, perquè ja Podemos havia anat perdent plumes a cada elecció, una darrere l'altra, però ara ja és la debacle total. El Pablo Iglesias se n'havia anat abans, o sigui, no va esperar con Tsipras al final, sinó que ja va dir com vienen i se'n van abans. Llavors, aquest cicle terrible que ens ha deixat una situació duríssima s'ha acabat. I aquest cicle era el que teòricament venia a acabar d'una onada de mobilitzacions molt grans. Tots els vells nous perquè es diuen nous ells, referents que han tingut aquest període de lluites que han sigut bastants anys, del 2009 a 12 o 13 anys, s'ha acabat. Això què vol dir? I per què passa? Perquè els hi passa a tots, perquè dius, home, li pot passar al Corbyn, però per què li passa al Tsipras? O sigui, el tema és la concepció política. Tots aquests intents de compatibilitzar l'estar bé amb el capitalisme, amb la patronal, amb la casta, que deien ells, a la vegada que donar alguna cosa als sectors de treballadors van al fracàs, perquè el capitalisme no està en condicions de donar cap trosset de res. L'única manera en què ho aconseguim és amb lluites duríssimes. El que siguin noves propostes amb el mateix plantejament com és el cas de Sumar va al fracàs. Estarà més a prop o més lluny, però va al fracàs. I què passa? Que tot empenya la dreta i ells es deixen arrossegar per això. Si mireu el programa de Sumar no trobareu ni el no a la OTAN, que era tradicional, tampoc trobareu el no a la llei d'estrangeria, perquè les coses han de ser a mida que li vagi bé al PSOE, però és que el PSOE també ha girat a la dreta. Llavors, el tema és en quina situació ens trobem de cara al 23. Nosaltres creiem, el símbol més així que fa mal d'aquest tancament de cicle era la cimera de la Lliga Àrab, en la qual tots els assassins que han acabat amb la revolució siriana, amb la revolució egípcia i amb la tunisiana, els tres celebrant-ho plegats a la cimera, era poder més dolorós perquè aquí ens ha portat moltes coses doloroses, però allà els hi ha portat moltes vides de lluitadors que han quedat en el camí. El que tenim per davant, el tema és, jo no sé, aquí, com que hi ha moltes cares conegudes, les cares conegudes no cal que em diguin res, però les cares que no conec, igual hi havia algú que
en algun moment o votaves Podemos o votaves PSOE i diu, i ara, encara que sigui tapant-me el nas, ho tornaré a fer perquè no vingui el PP Vox. És l'argument que utilitza en Sánchez i que també utilitza Yolanda Díaz com per aconseguir els vots després dels desastres que han fet com a govern. El tema és si realment això atura PP i Vox. Nosaltres creiem que no ho atura, que al contrari, tota l'última legislatura, per no anar més lluny, ha anat donant-li ales justament en aquesta dreta i extrema dreta. Tots s'han anat encarant a complaure aquests sectors i resoldre d'aquesta manera els problemes que tenien. I la situació amb la que hem arribat a aquest tancament de cicle és terrible. O sigui, la pobresa a nivell de Catalunya és 1 de cada 4 persones. Particularment, molt més alt, amb el cas dels nens, amb el cas dels avis i amb el cas dels migrants. I en tots els grups, especialment a les dones, però 1 de cada 4. Perquè la pobresa laboral, després de la meravellosa reforma laboral que ens han fet, representa que en aquest moment a nivell estatal ja hi ha 3,2 milions de treballadors per sota el nivell de la pobresa. Les meravelles de pensions que ens han promès i que han dit la meravella que han fet, que això ho segueixen repetint tant els comuns com el PSC, que diu ahir per la llei, per exemple, ho seguien repetint, que han fet una gran què per les pensions. Imagineu-vos només, dic perquè la gent pensionista ja ho sap, però els altres, imagineu-vos només la meravella que deuen haver fet que el 2024 les pensions mínimes arribaran al nivell de la pobresa. O sigui, imagineu-vos la situació en la que viuen milers de persones. I si anem aquí a l'Hospitalet, només l'últim any s'ha duplicat la quantitat de persones que dormen al carrer. Duplicat. En un any, no cal anar més lluny. Si mirem, és que no n'hi ha ni una, si mirem el tema de l'habitatge, els grans negocis especulatius del capital financer, també només aquí a l'Hospitalet, entre la turistificació i la construcció d'habitatges de luxe, com el dels 32 blocs al voltant de la fàbrica Cosmetoda, resulta que en aquestes construccions es promou la venda com a vivenda protegida d'habitatges per 300.000 euros, mentre hi ha un desnonament per dia. I això no compta amb les desocupacions de centres com aquest, que esto va a más. Llavors, això com no ha de donar ales a que hi hagi un desocupa? O sigui, les seves polítiques alimenten l'extrema dreta. Ja no parlem del feixisme, nosaltres encara creiem que no és el feixisme, que estem davant d'una extrema dreta que comença a intentar prendre els carrers, com va fer el Desocupa quan va convocar davant dels centres ocupats de Sarrià. Estem en aquest procés. El tema és, els deixem que segueixin, perquè ells, si els hi cal, tornaran a ocupar aquests carrers i tindrem davant la persecució del moviment sindical, els tancaments de locals i això serà el feixisme, perquè és la guerra contra la classe obrera i els sectors populars. Nosaltres creiem que hi ha que construir una alternativa, ho deia el Dani abans, que no podem seguir així, que és una necessitat construir aquesta alternativa. Creiem que aquesta alternativa ha d'estar el més forta possible perquè el primer que es ve i que a més en presidència espanyola de la Unió Europea són les retallades de principi d'any perquè venen pressupostos restrictius, perquè
ja s'han encarregat de plantejar al govern espanyol a Brussel·les que és una necessitat aplicar plans d'ajustament. Això és el que tenim per davant així a curt termini i òbviament qualsevol creixement encara més gran sigui de Vox és igual al PP. I és també igual l'Aliança Catalana de Ripoll, que ahir va denunciar un immigrant per dormir en el carrer a la Policia Nacional perquè se l'emportin. Dic perquè això està creixent i el mateix per l'esquerra, perquè també hi ha feixistes d'esquerres, per posar-li moltes cometes, les camises parles. I llavors Front Obrer està penjant propaganda electoral, això sí, del color marró, o sigui, està bé perquè és l'única cosa que et dona per identificar-los fàcil, però amb el nom de Front Obrer, consignes antifeministes i el que vulgueu, i antitot en els carrers de Barcelona, tipus Vox, sabeu? Aquestes teles que costen una fortuna, que falta veure qui les paga, perquè, no sé, tot un edifici, doncs, tela marinera, no? Llavors, totes aquestes versions estan a punt per al capital. La cosa és com les aturem nosaltres. Llavors, dèiem del front, ho deia el Dani, nosaltres creiem que és molt important que la UPR s'enforteixi cridant obertament a totes les forces que puguin estar per al dret a l'autodeterminació i a favor dels treballadors. Creiem que això és molt important perquè si no Vox s'està creixent justament a barris marginals i particularment amb joventut que no veu cap altra sortida i això és gravíssim perquè és la nostra gent a la que s'estan menjant. I això és una necessitat que és imperiosa. Igual que dèiem el de la lluita abans, serien dos potes. Una alternativa política que planti cara realment al capitalisme, que és l'arrel de fons, i el règim de la monarquia, que és una part essencial, i l'altra que estigui en les lluites. Ara mateix estem fent seguiment i passant la solidaritat i veiem què més podem fer amb la vaga del metall de Cadis, que està en aquest moment. I llàstima que ahir Pontevedra es va despenjar amb una signatura de la CIGA que va obeir el BNG que li va dir que a les eleccions tenia que haver-hi pau social perquè si no el PP i Vox, terrible, terrible. Això ho hem de plantar cara. Llavors, al costat de totes les lluites, com ara la dels treballadors i les treballadores de Cadis, i construint una alternativa política que faci front a tot aquest panorama. I el que us diem és que per fer-ho, per tenir aquesta eina política que volem que arrenqui, o ho intentem, ja veurem, a partir del que és la CUP per la ruptura, planteu cara. El 23 ja està votant-la, però sobretot animeu-vos a construir amb nosaltres lluita internacionalista per garantir-ho. Gràcies. Si no, a mi se m'escolta. Per anar tancant, com deia l'Anna abans, nosaltres som internacionalistes i la solidaritat corre por nuestras venas. Me daban indicaciones de eso, somos internacionalistes i solidàries, perdó. Per això fem costat a tots els pobles que lluiten contra tots els imperialismes i contra totes les opressions i explotacions. Ho deia Anna, estem amb Ucraïna, estem amb Iran i estem, per suposat, amb Palestina
I fent gala d'això, a propòsit d'això, us portem un vídeo d'un company sindicalista de Gaza, que es diu El Falles, que ens envia una salutació aprofitant l'acte i les properes eleccions. No sé si està. فايز العماري من قطاع غزة فلسطين رئيس اتحاد اللجان العمالية المستقلة. أتوجه بالتحية والتقدير إلى رفاقنا في إقليم كتالونيا وإلى الشعب الكتالاني المناضل الذي لطالما وقف إلى جانب القضية الفلسطينية وإلى جانب الشعب الفلسطيني في نضالاته ضد الاحتلال وممارساته اليومية بحق شعبنا الفلسطيني. هذا الاحتلال المدعوم من الإمبريالية العالمية المتمثلة بالولايات المتحدة الأمريكية والتي تمارس وبشكل ممنهج تهجير الفلسطينيين وقتلهم وتدمير منازلهم وأراضيهم الزراعية في سبيل ثنيهم وإبعادهم عن قضيتهم الفلسطينية وعن نضالهم من أجل التحرر والاستقلال. إننا كشعب فلسطيني سنناضل وسنستمر في نضالاتنا لأنه هذه حياتنا ومستقبل أطفالنا، ونستمد قوتنا وعدالة قضيتنا من عدالة قضيتنا ومن وقوف ومساندة كافة أحرار العالم معنا. إن الاحتلال يستهدف الحجر والشجر، يستهدف الأراضي الزراعية، يستهدف العمال، يستهدف المزارعين والصيادين والطلاب بممارسات ممنهجة. نتوجه إليكم جميعا إلى كل المناضلين وأحرار العالم من أجل مساندة الشعب الفلسطيني والوقوف إلى جانبه في نضالاته ضد الإمبريالية العالمية وأعوانها، ضد الاحتلال الإسرائيلي وممارساته اليومية بحق الفلسطينيين من خلال الضغط على حكومة الاحتلال لإلزامها بالاتفاقيات الخاصة بالاحتلال العسكري والسماح بحرية التنقل للمدنيين وللعمال من وإلى أماكن عملهم وللمرضى أيضا، كما ونطالب المجتمع الدولي بالوقوف ومساندة ودعم الشعب الفلسطيني في نضالاته من أجل حقوقه المشروعة في التحرر والاستقلال وإقامة دولته الفلسطينية وحقه في تقرير مصيره. وهذا يتطلب الدعم والجهد والوقوف والمساندة إلى جانبنا أيضا من أجل إنجاز هذه المطالب والعيش بشكل عادل والعيش أسوة بالآخرين. Per acabar, diguem-ne, d'arrodonir a l'acte, el Quim ens cantarà un parell més de cançons. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies perquè sempre estas charlas son un alimento, ¿no? para la raó y para la inteligencia. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Bien, pues con el permiso de todos y de todas, esta canción la voy a presentar en aragonés, porque yo soy aragonés y charlo en la mia jeta la lengua de la mia tierra, ¿no? La canción se titula ¿Qué me deixas? Y fa referencia a una canción de nuestro disco penúltimo que se titula Cadencias y de un mío grupo donde milito también en Aragón que se llama Los Chotos, y hay una canción de catedrático filólogo, que se llama Ángel Conte, que él es un poeta que es precursor de la lengua aragonesa como poesía introspectiva, digamos. Ángel Conte es un luchador también antifranquista, comunista, también homosexual, en la que los charros de los años 60, cuando él en el suyo exilio en Teruel, pues se dedicó a formar células comunistas per la lluita antifranquista. Y bueno, esta canción se titula ¿Qué me deixas?
actualment Ángel Conte vive en Almería y bueno, sigue con la suya poesía y con la suya vida también individual. Bien. Si dueñas de tus estudios, ese color amor cebollas, si no cielo no queda, sí que una cuasi amortada estrella. Ilusión que tanto amo es que tú has amado con yo se esmerar. Dime pa' poder tirar el talibán que me dejas. Dime pa' poder tirar el talibán que me dejas. Que me dejas. Si ves poderoso que voy las estrellas, que más a tuya parola se diluye en la fosquera, dice silencio, qué emoción sacó cola. Ilusión más que tanto amo es que tú has amado con yo se esmerar. Dime pa' poder tirar el talibán que me dejas. Dime pa' poder tirar el talibán que me dejas. Que me dejas. Y bien, como que aparte del aragonés y el castellano también se charra, en Aragón también se charra el catalán, aunque a muchos les joda. Pues bueno, pues faré una canción en catalán y la voy a dedicar muy especialmente al Dani, que avui és el seu aniversari. Lo dedico también a toda la gente del Hospitalet y muy especialmente a Carlos, que ha venido, porque lo nombro en esta canción, era el que ponía el Fiesta Amarillo, con el cual cruzábamos media España para irnos al País Vasco y esas historias. Esta canción se titula Soc de l'Hospitalet y bueno, pues Soc de l'Hospitalet és una cançó autobiogràfica dels anys 70. Vaig arribar a Barcelona, Santa Eulàlia, Hospitalet, des del Pirineu al carrer Amadeu Torner. 1974, al son de Castelldefels, el dissabte era de platja i el diumenge per la tarda de cinema al Paral·lel. El meu barri a les afores d'Andalús o Aragonès
Era de Murcia, Girona, de Galicia o del Magreb, els amics de la Torrassa, Florida i Capitales, de Campi esa gitana que em va robar per la cara. El meu cor d'adolescent, les barraques de la bomba, els col·legues del Vietnam, futbol, rumba i otra volta i una xiveca salvar. La teva faldilla curta com la nit de Sant Joan, sempre ens somreirà la lluna amb 5 duros de gasofa per les costes negres. I jo, Nariuska y Bárbara Rey, el dragón rojo y las chorbas donas a me comprender, de Belvitz Herrera Blanca, las vías del carriler, els pantalons de campana, una pinta a la butxaca, la trapera y el paner. D'anarquisme i revolta i el festival de Canet, fotant i canya com sonen el Pau, Riba i Rumba 3, un Ford Fiesta, una guitarra i arribarem a Castells, de Libertario i Xanaina, aquell barri de la Zapa, que em recordo Hospitalet, les barraques de la bomba, els col·legues del Cornal, futbol, rumba i otra volta i unes xiveques al bar. La teva faldilla curta com la nit de Sant Joan, sempre ens somreirà la lluna amb 5 duros de gasofa per les costes negres. Som de l'Hospitalet, currant en la SEA de la CNT. Som de l'Hospitalet, una mica aquí, però molt bona idea. Soc aragonès. Visca la lluita antifascista. Acabem aquí amb aquestes meravelloses dues cançons del company. Teniu ahí tot el material de campanya del partit i revistes de correspondència internacional i moltes coses. I les fulles. Mira, si voleu fulles grogues per posar a les bústies dels veïns també en tenim, gratis además. Teniu també una fulla de contacte, si voleu deixar el vostre contacte per estar informades d'activitats i coses que anem fent i que anem convocant, doncs sentir-vos lliures. I ja, per la meva banda. I el dissabte qui pugui al Posar de la Pedrera. Clar. El dissabte, ja ho ha dit l'Anna abans, a les 11 al Posar de la Pedrera, a Montjuïc. Tenim l'acte de memòria històrica pels companys i companyes caigudes, hi ha hagut companyes, de la Guàrdia Internacional i del partit bolxevique. Doncs ja no.